Parlem de sanitat. En este debat té ara la paraula la candidata de la coalició Compromís a les Corts per València, la senyora Mònica Oltra, com vulgui. Moltíssimes gràcies. En primer lloc, vull transmetre-los als espectadors de Canal 9 la meva satisfacció i la meva alegria per poder dirigir-me per primera vegada als espectadors d'esta cadena. Després de 4 anys de diputada, de 2 anys i mig de portaveu del meu grup, és la primera vegada que estic en un plató de la televisió pública valenciana i, per tant, avui, per a mi, és un dia de satisfacció perquè hem trencat el Guantánamo informatiu que és esta televisió pública. En aquest model de debat, a més, imposat per el PP, que no és un debat, vostès esta nit no veuran un debat, veuran una cosa que s'ha gravat per al matí i que són uns monòlegs successius, com el Club de la Comèdia, més o menys, però sense gens de gràcia. El PP no s'atreveix a debatre en directe, no s'atreveix a un debat de debò on puguem contraposar els nostres arguments, però en qualsevol cas vull donar-los les gràcies perquè a aquestes hores de la nit encara estan aguantant, els interessa la política i estan veient-nos i, per tant, és molt d'agrair l'esforç que fan. En quant a les polítiques socials, a mi em sembla que hauria de ser l'eix troncal de qualsevol partit en el govern. No ha sigut la prioritat del Partit Popular. El representant del Partit Popular, que a més és representant del govern valencià, els donarà moltes xifres, normalment percentatges. Els dirà que tenim l'hospital més gran del món i de l'univers, però no els dirà que som la penúltima comunitat autònoma en inversió de despesa sanitària, per exemple. Som els penúltims, després de Balears, en inversió per habitant en una qüestió tan important com és la sanitat. Sanitat que ens afecta perquè afecta la nostra salut. No pense vostè en la pel·lícula que li conta el PP, de la qual vostè no és el protagonista. Pense en la seva pròpia vida, mire el que té al voltant. Segur que té familiars, amics, o vostè mateixa està en una llista d'espera. Quanta gent coneix que espera mesos i mesos per a una prova simple, com una mamografia o com una ressonància? Quant tarda vostè en què li donen cita a un especialista? Això és el que ha de veure, no les xifres que li conten. Quants metges es queixen? Quants metges se'n van d'este país o se'n van de l'estranger directament perquè així no troben futur ni esperança? Eixa és la vida real de la gent real i això és el que nosaltres des de Compromís hem posat en el centre. El PP, com dic, dirà que ha construït l'hospital més gran d'Europa i miren, jo vull dir-los una cosa. La FE, quan estava en Campanar, ja era un gran hospital i era un gran hospital per la gent que treballava en ell, per els grans professionals que treballen en aquest hospital i que ara els han traslladat a un edifici gran que no és el mateix que un gran hospital i segueix sent un gran hospital per als treballadors i treballadores que té, però els treballadors ara estan desesperats perquè aquest edifici no s'ha construït amb el cap, no s'ha construït pensant. Per exemple, el fet que la UCI estigui a quasi mig quilòmetre de la porta d'urgències és algo que desespera els professionals. Nosaltres proposem des de Compromís que se mantinga l'actual també Hospital de Campanar com a ús hospitalari. Volem que en els diners que ha costat, per exemple, la Fórmula 1 se faça l'Hospital de la Hoya de Bunyol o el segon hospital en la Marina Baixa o que n'hi hagi centres de salut i serveis d'urgència en les comarques interiors de Castelló. Això és el que estem proposant, perquè això sí que afecta les nostres vides, no els percentatges, no la pel·lícula que li contaran des del PP, però que són vida d'altres, no són la vida dels ciutadans i ciutadanes normals, aquells que acudim a la sanitat pública i volem una sanitat pública digna i que ens tracte bé i que no faci un negoci de la nostra salut. En este debat sobre polítiques socials i desenvolupament autonòmic és el moment de parlar d'educació. Obri este segon bloc la candidata de la coalició Compromís a les Corts per València, la senyora Mònica Oltra. Moltíssimes gràcies. Abans d'entrar en el tema d'educació, no me resistisc a contestar algunes de les falsetats que des del Partit Popular s'han vertit. Vostès saben perfectament que és una risa plantejar que la llista d'espera a la nostra comunitat autònoma és de 44 dies. Vostès ho saben perquè tenen familiars en llistes d'espera, vostès ho saben perquè han esperat més d'un any i mig per a que li facin una operació de genoll o una operació d'ulls, vostès ho saben perquè estan patint-ho. I aleshores és una burla que un conseller se posi davant de la càmera de Canal 9 a dir que la llista d'espera a la nostra terra és de 44 dies, perquè vostès estan vivint el que està passant de veritat. I clar que n'hi ha retalls, i nosaltres critiquem els retalls del govern central, del govern socialista, però també és cert que vostès tenen competència plena en matèria sanitària i, per tant, els diners que el PP té que dedicar a sanitat i que dedica a altres coses, com la Fórmula 1, com les festes i els saraus, per a 4 persones en molts diners, no se l'estan dedicant a sanitat. I pregunten-los vostès
als representants del govern valencià, als representants del govern de Camps, què passa amb el copago, perquè els diputats del PP obertament en els corredors de les Corts parlen de copago. Copago significa que tindrem que pagar damunt de tindre la desgràcia d'estar en un hospital. I aleshores això carregarà sobretot a aquells que menys tinguen, perquè el que tinga una pensió de 400 euros, si té que anar a urgències a un hospital, s'ho pensarà. Evidentment, el que guanya 5.000, 6.000, o el que té, en fi, els beneficis del govern que desvia els diners públics, a això no li importarà. Pregunten-li al PP per què parla en els corredors del copago i després ho nega quan hi ha una càmera davant. Però això tampoc ho veuran en les càmeres de Canal 9. Igual que no veuran que els pediatres de la Nova Fe, la meitat dels equips directius dels pediatres de la Nova Fe volen dimitir, perquè no poden treballar en les condicions que els han imposat en aquest nou edifici, front a un edifici, un hospital infantil que hi havia en la Fe, que era puntero en Europa. Per tant, això és el que se li ha de preguntar. I parlant d'educació, efectivament, és un eix troncal, és fonamental, no només per al present dels nostres xiquets i xiquetes, sinó també per al futur econòmic de la nostra comunitat, perquè no n'hi ha futur a una societat que no està formada. Ells es diran que han construït 400 centres nous d'ensenyament. És mentida, vostès ho saben, perquè porten els seus fills als col·legis. No han construït 400 centres nous. El que passa és que allà on han canviat una finestra o una aixeta diuen que han fet un centre nou, però això no és veritat. Quants xiquets estudien en barracons? Quants xiquets no tenen el suficient suport? Com s'ha retallat el suport terapèutic, el suport d'integració, allò que necessiten, per exemple, els xiquets discapacitats, l'estimulació per a poder integrar-se en el sistema educatiu. Eixa és la realitat. Des de Compromís apostem per una educació pública, digna, sense desviacions de fons a l'educació privada, una educació en valencià, una educació que lluita contra aquest 40% de fracàs escolar, perquè els nostres xiquets i xiquetes no són menys intel·ligents que els d'altres comunitats autònomes que tenen només un 12% de fracàs escolar. Apostem per una educació gratuïta i en valencià, on el professorat reba formació i motivació, on hi hagi instal·lacions dignes, funcionals i sostenibles, on hi hagi escoles públiques de 0 a 3 anys i per això hem replegat 65.000 signatures de tots els habitants que han volgut participar d'esta iniciativa que tindran que debatre en les Corts la legislatura que ve. Per això volem no perdre el temps de la modernitat i de les noves tecnologies en l'educació dels nostres xiquets. Tanquem la tercera ronda d'este debat sobre polítiques socials i desenvolupament autonòmic centrada en benestar social. Té ara la paraula la candidata de la coalició Compromís a les Corts per València, la senyora Mònica Oltra. Gràcies. Els havia dit que això era una successió de monòlegs, però sense gràcia, i si no fora perquè les intervencions del senyor Rambla són sobre qüestions molt importants i molt greus que estan passant, seria per a riure. La mostra de fotografies és una manipulació més que se fa fotografiant centres que porten molts anys d'empeu, se fa aquesta mostra, la paguem tots els valencians i en això és en el que el govern valencià s'ha gastat els diners durant els últims anys. En les fotos, en les coses que no són importants, en fer-se autobombo i en què tots els valencians paguem la possibilitat de que el PP tinga unes campanyes pagades amb diners de tots nosaltres. En comptes de fotos, el que tindrien que fer són centres. Els diners que s'han gastat en aquest fullet, que no cal que me'l doni, senyor Rambla, no el vull, aquests diners se podien haver estalviat i haver gastat en educació o en benestar social, que és del que estem parlant ara. Perquè en una situació on 600.000 valencians i valencianes estan a l'atur, on 100.000 famílies no tenen cap tipus d'ingrés, és una risa, per no dir que és per posar-se a plorar, que el govern valencià destini 10 milions d'euros a la renda garantida de ciutadania, que és aquesta renda que se dona a la gent que ja no té res, que no té cap tipus d'ingrés. 10 milions. Perquè se facin vostès una idea, la retransmissió que Canal 9 va fer de la visita del papa va costar quasi 15 milions d'euros, quan en Santiago de Compostela o en Barcelona va costar entre 1 milió i 1,5 milió d'euros. És a dir, va costar 14 milions d'euros més que a altres televisions públiques. I sols se dediquen 10 milions a la gent més vulnerable i exclosa d'este país. Per tant, que el PP faça de la política un club de la comèdia sense gràcia és algo que hem d'evitar este dia 22. I miren, un exponent molt clar de lo poc que li importa a la gent vulnerable al PP és el tema de la dependència. La primera fase es va dedicar a desviar els diners a les residències de Sàvia. Les residències de Sàvia i els familiars que han tingut allí, persones majors, saben el tracte no correcte que han rebut allí els familiars, i ahir n'hi ha associacions en Silla i en Albuixec que ho testimonien.
s'han desviat els diners a les residències Sàvia que eren de la família del senyor Cotino, membre d'este govern, i en esta dinàmica corrupta en el qual els que membres del govern estan allí per a beneficiar-se a ells i a les seues famílies, els primers diners de la dependència s'han desviat a d'això. Ara els diran, el PP els dirà en esta campanya que som els cinquers en Espanya en expedients, però això no és dir res, perquè primer hauríem de ser els quarts per població i el tema no és quants expedients n'hi ha, sinó quanta gent està cobrant. I som els penúltims, després de Canàries, en desenvolupament de la llei de la dependència, és a dir, els penúltims per la cua, els segons per la cua, en una bona gestió de la llei de dependència, que és un dret de la gent més vulnerable. Per a Compromís, la política ha de servir sobretot per a facilitar-li la vida a la gent més vulnerable. Si la política no serveix per això i té que servir perquè el senyor Camps se faça fotos amb persones de l'aristocràcia, estem enganyats, perquè el que cal és que la gent més vulnerable, la gent amb una discapacitat, puga tindre facilitats en la seva vida. Si n'hi ha diners per fer un àgora que val 100 milions d'euros, jo no entenc per què no n'hi ha diners per a la dependència, per a la gent major, per a la gent que s'ha de respectar, per a la gent discapacitada, per a la gent que més pateix en este país. Si n'hi ha diners pels sobrecostos i per a que ara els rics se puguen casar en l'òpera, no sé per què no n'hi ha diners per a la gent que més ho necessita. Arribem ja a l'última ronda d'intervencions en este debat de polítiques socials i desenvolupament autonòmic entre els representants dels partits i coalicions que ara tenen representació a les Corts Valencianes. Recordem que l'ordre d'intervenció de cada candidat, així com el temps, han sigut marcats pel Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana. Per tant, en esta quarta i última ronda les intervencions seran de menor a major, és a dir, començarà el partit amb menys representació parlamentària i acabarà el partit majoritari. Parlem ara de desenvolupament estatutari i té la paraula la candidata de la coalició Compromís a les Corts per València, la senyora Mònica Oltra. És el seu torn. Moltes gràcies, una altra vegada. El desenvolupament de l'Estatut no s'ha fet res. És més, tenim un estatut que pactaren PP i PSOE, en això sí que se posaven d'acord, i en aquest afany de ser sempre els primers o els més grans, fórem els primers en aprovar un nou estatut, però s'ha demostrat, quan ja s'ha tingut que tornar a reformar, que som el pitjor estatut, un estatutet que aprovarem els valencians i valencianes, perquè ja se'ns ha quedat curt. Però miren, a mi el que més m'interessava del desenvolupament estatutari d'aquesta legislatura era el tema de la Carta de Drets Socials. Per 2 vegades, i a proposta de Compromís, se va fer una aprovació d'una proposta que deia que s'havia de desenvolupar la Carta de Drets Socials. Res s'ha fet d'això. La Carta de Drets Socials és important perquè front a la política del xec que fa el Partit Popular, que forma part d'aquesta política clientelar, jo te dono un xec i entonces ens converteix en súbdits en comptes dels ciutadans. Nosaltres defensem la política de drets, que els ciutadans sàpiguen a què tenen dret, quines són les seues obligacions, que tenen una plena ciutadania. I això vindria molt bé una Carta de Drets Socials que, com dic, el Partit Popular no vol aprovar. Però nosaltres sí que volem que se'ns torni la condició de ciutadans crítics, conscients, amb els nostres drets i amb les nostres obligacions. I això té molt que veure en el que hem parlat en esta pantomima de debat, d'educació, de benestar, de sanitat, de tot allò que ens fa la vida més fàcil. Però aquesta política del PP d'aparentar ha fet que milions i milions i milions d'euros s'hagin anat a obres inútils, a grans obres faraòniques que ara no ens serveixen als valencians. I, per tant, nosaltres, des de Compromís, seguim dient que hem de canviar radicalment aquesta política. Les prioritats del Partit Popular no poden ser les prioritats dels ciutadans i ciutadanes, perquè igual que una família s'atén a la seva nòmina per a orientar la seva despesa, un govern ha de fer el mateix. I nosaltres en què ens hem gastat els diners? En una Fórmula 1 on només en cànon i en l'acondicionament del circuit urbà, quan tenem el de Xest a molts pocs quilòmetres, ha costat 200 milions d'euros. 200 milions d'euros, i en això se podien haver construït 2 hospitals. Haver construït, per exemple, l'Hospital de la Hoya de Bunyol i haver acondicionat, per exemple, l'Hospital de Mislata per a que tinga la gent de Mislata, eixa població també, un hospital ahir de referència. En els 100 milions que ha costat l'Àgora, un edifici que està tancat 350 dies a l'any, se podien haver fet 30 centres de salut. En l'òpera, el sobrecost, jo no dic que no n'hi hagi òpera, però tenia que ser un edifici tan car, no podia haver-se fet alguna cosa més assequible i, a més, més a l'abast a la ciutadania que li agrada la música, se podien haver construït centenars de centres d'ensenyament. Per tant, nosaltres
diguem que volem la política per a la felicitat de tots els dies, perquè un pot anar un dia a la Fórmula 1 i aquest dia és molt feliç, si guanya el seu corredor, però l'endemà té que portar el xiquet a l'escola, o potser sa mare està en una llista d'espera, o potser té un dependent al seu càrrec, i aleshores la Fórmula 1 ja no li farà feliç, li faria feliç polítiques que li solventen la vida del dia a dia. I nosaltres per això li demanem la seva confiança i el seu vot per a este dia 22, per a canviar aquestes polítiques i per a canviar este govern corrupte i inepte. I ho fem des dels 4 anys que hem treballat. No som una formació política que demana 15 dies el vot i després se va 4 anys de vacances. No som una formació política domesticada. Vam ser els primers en denunciar la corrupció i en dir les coses ben clares i ben altes. Som aquells que els van a representar 4 anys i vostès puguen estar orgullosos del seu vot, no només el dia 22, sinó també els 4 anys que venen. Volem representar-los amb dignitat i per això els demanem la confiança i el vot per a Compromís. Moltíssimes gràcies.